Del 27 al 30 d'abril es va celebrar a Barcelona Firagran 2016, un aparador per al món de la gent gran, iniciatives, propostes, jornades, estudis. Avui parlem justament de Firagran i sobretot també d'un estudi, que es va realitzar sobre el tema de la sexualitat i la gent gran. Aquests temes i altres més els trobarem avui aquí a la Nit dels Savis. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Més de 35.000 persones han visitat Firagran 2016, el 18è Saló de la Gent Gran de Catalunya. Del 27 al 30 d'abril es va celebrar l'esdeveniment on les entitats, institucions i empreses van poder mostrar els programes, serveis, iniciatives, solucions tecnològiques i productes adreçats a millorar el benestar i la qualitat de vida d'aquest col·lectiu. A Firagran es va presentar un estudi sobre la sexualitat en les persones grans i jornades professionals sobre la promoció de la salut mental en el procés d'envelliment i l'àmbit residencial, amb l'assistència de més de 300 persones. Firagran, un aparador per a les persones grans per poder portar una vida activa, així com un espai on poder trobar respostes a les seves necessitats. Doncs per parlar del tema d'avui de Firagran 2016, ens acompanya el Josep París. El Josep París és especialista en infermeria geriàtrica, director de desenvolupament de serveis funeraris de Barcelona al grup Mèmora. També la Sònia Díez, que és sociòloga i responsable de l'estudi La sexualitat en la gent gran, elaborat per l'entitat Siena, Associació de Serveis Integrals amb l'Envelliment. El públic d'avui que ens acompanya és l'Associació de Veïns de les Carenes de Can Turo de Viladecavalls. A la segona part ens explicaran les seves activitats, que fan molt envelliment actiu i potser tenen algun dubte sobre el tema que parlem avui. Josep, es va celebrar la 18a edició de Firagran 2016. Com va anar? Com va funcionar? Doncs la veritat és que molt bé. Va agafar la majoria d'edat, 18 edicions, amb una fira de gent gran que el que fa és potenciar l'envelliment actiu, l'envelliment saludable i la participació de les persones grans, i doncs la xifra de 35.000 assistents, doncs jo crec que demostra que va ser tot un èxit. Tot un èxit. Perquè sigui un èxit, a part de tota aquesta gent i la majoria d'edat, quines propostes i iniciatives més o menys veu presentar que siguin destacables? Bé, Firagran és una mica un crisol d'activitats, no? El que s'intenta és que aquest concepte gent gran, que ha variat molt amb els darrers anys, no? Jo crec que fins i tot amb els 18 anys a la fira ha hagut un canvi respecte a les persones que dèiem grans fa 18 anys i a les que són ara. Hi ha tot un amplíssim ventall que pot anar des de la persona que té 65 anys fins a la persona que en té 85 o que en té 90. No? Doncs a partir d'activitats, algunes de lleure, activitats culturals, activitats solidàries, activitats físiques, doncs haver-hi una passejada amb 1.000 persones doncs, pel Port Vell, pel barri de la Barceloneta de Barcelona, concurs de corals, una ballada de sardanes... Sí, realment és un crisol de persones grans amb cadascú els seus interessos i una mica posant el pes allà on més li interessa. No? I on també les entitats també tenim la possibilitat doncs, de posar a l'abast de les persones grans algunes de les accions que nosaltres fem. No? Jo, tot i que estem en una empresa de serveis funeraris que és Grup Mèmora, nosaltres a la Firagran el que estem és defensant, impulsant totes les activitats que tenen a veure amb l'envelliment actiu i l'envelliment saludable, doncs amb diversos tallers que en tot cas podem comentar al llarg del programa. Sí, clar, el que és important és això, que es puguin fer aquestes fires per mostrar, ensenyar i fer una mica de pedagogia. El que és important també empreses com vosaltres que hi aposteu, que hi invertiu, doncs perquè això es doni a conèixer, perquè entre tots puguem millorar aquesta qualitat de vida. El que sí que es va mostrar, que és important, és aquest estudi. Un estudi relacionat amb el tema de la sexualitat amb la gent gran, perquè moltes vegades no se'n vol parlar i resulta que és una realitat que hi és. En parlem si hi ha tabú o no hi ha tabú, no? Però hi ha un aspecte que és important, que és gairebé la meitat de les persones grans creu que no cal utilitzar protecció en les seves relacions sexuals. Per què creus que ho creuen, això, no? Que ja no cal, que ja... Potser es pensen que és cosa de joves, no? Bé, això la Sònia també ens ho podrà ampliar, que ha estat l'autora científica i intel·lectual de l'estudi, no? Però, home, ens va sorprendre el fet que sortís aquesta xifra elevada, ja podrà parlar alguna més de xifra, però hi havia dos grups de població, no? De persones grans. Pensem que és una enquesta que va adreçar de persones més grans de 65 anys, que van contestar a vora 520 persones de la demarcació de Barcelona. I en aquest sentit, hi havia, respecte a aquesta pregunta de si calia prendre protecció, hi havia tres respostes. No? Una que era, evidentment que sí,
l'altra no cal perquè no em puc quedar embarassada, o la dona no es pot quedar embarassada, és obvi. I l'altra que era no cal perquè jo sóc una persona sana. I aquí van haver-hi, dins d'aquest pràcticament 50% que va dir no cal que prengui mesures, les dones bàsicament van contestar que no calia perquè no es poden quedar embarassades, i l'home va contestar que no calia perquè es consideraven sants. No? És interessant aquest concepte perquè moltes vegades es diu jo estic sa i no puc contagiar ningú. Això és igual que siguis gran que siguis més jove. Jo puc ser-hi sa, però la persona amb la que estigui pot ser que no ho sigui. Que no ho sigui. Sobretot si és una persona amb la que jo no conec i no hi tinc prou la confiança en quant a la relació. No? Clar. Com deies, doncs, la Sònia, que està dintre de Siena, és qui ha elaborat doncs, aquest estudi. No? Com l'heu viscut? Com ha anat? Perquè han sigut quasi bé 520 persones entrevistades, déu-n'hi-do, de l'àmbit de Barcelona. Com ha funcionat? Doncs la veritat que ens ha sorprès gratament. Aquesta Grup Mèmora va confiar en la nostra entitat per dur a terme una enquesta on bàsicament volíem preguntar primer directament a les persones grans què en pensen de la sexualitat, com la viuen i que l'important és que segurament era la primera enquesta que se'n parlava directament. La sorpresa, aquest va ser una sorpresa, no? El veure doncs, que segurament no hi ha la consciència de que les relacions sexuals, encara que tinguis una certa edat, s'han de prendre mesures de protecció. I sí que ens va sorprendre perquè en paral·lel, allò que van sortint dades no? de metges que no eren dades elaborades nostres propis, que deien que precisament hi ha, hi ha una punta de malalties de transmissió sexual precisament en persones grans. O sigui, hi ha uns riscos també. I tant. Hi ha uns riscos. Hi ha uns riscos. Sempre hi ha uns riscos, però quan és gran també hi ha uns altres de riscos. Això ens ha fet fer una reflexió, tots plegats, que és ens hem esforçat molt col·lectivament o com a ajuntaments o com a administracions públiques a donar una bona educació sexual als nostres joves preadolescents i ens hem oblidat d'un sector de la població. Que, evidentment... que en la seva edat, quan eren joves, potser no tenien aquesta informació. De fet, hi havia una pregunta que es demanava. Vostè considera que ha rebut una bona educació sexual? La majoria deien que no. Que no, clar. La majoria deien que no. Ara, també hi ha una dada interessant, que és que bona part dels que contestaven que sí que consideren que havien rebut una bona educació sexual, aquests són els que sí que consideren que, malgrat la seva edat, s'han de protegir. Per tant, hi ha una relació, hi ha una correlació directa. Una relació que és important, correcte. Que contra més educació tinguis, més formació, pues, més eines tindràs. Tenim uns riscos en aquesta edat, però llavors com seria, quina protecció hauríem de tenir? Amb què hauríem d'anar al tanto? S'han de fer servir anticonceptius. És a dir, aquí, com molt bé ha dit en Josep, a més estava molt segregada la resposta, és a dir, la majoria dels que contestaven no prenem proteccions perquè ja no ens quedarem embarassades, contestaven les dones, i els homes contestaven no cal perquè jo, primer, sóc una persona gran i estic sa. Llavors, davant d'aquesta resposta segregada és dir, prendre mesures de concepció, anticonceptius, però no la pastilla per risc d'embaràs, està correcte, clar. Correcte. Per tant, l'anticonceptiu que entenem, més estès, i informació, no? És a dir, aniria en paral·lel, hem de fer servir mesures de protecció i crec que hem de fer més formació i més divulgació adreçada al col·lectiu gran, que no li has d'explicar el mateix que li explicaràs a un adolescent, que no cal. A cada edat el seu, no? A cada edat el seu. Parlant de l'edat, com canvia el tema de la sexualitat quan les persones, Josep, Sònia, es van fent grans? O sigui, hi ha l'etapa de l'adolescència, quan hi ha la parella, quan es casen, després de casar-se, els fills, els nets... Deu haver una evolució, no? Sònia, Josep, es aneu mirant? Sí que... Mira, nosaltres podem dir que de l'enquesta, l'altra cosa és de l'experiència i dels inputs que reps, no? De les nostres feines i de les tasques diàries. Sí. Però de l'enquesta veiem claríssimament que la gent gran, que és un grup heterogeni, que aquest és el primer error, que tendim a etiquetar-los tots per igual i no, és una franja d'edat molt àmplia, amb la qual hi ha molta diferència, és un grup heterogeni. Amb l'enquesta es veu claríssimament que la gent gran jove, els madurescents, no? que surten... Quina edat és aquesta edat? De 65 a 70 o 75. Són els joves grans. Són els joves grans. Sí. Hi ha molta diferència amb les seves pràctiques habituals, amb les seves respostes, amb la seva manera de pensar, respecte a la generació més gran. Clar. Aquest és el primer fet que nosaltres ho constatem amb l'enquesta.
L'altre fet que veiem, que allò que deies com varien les pràctiques, les persones casades, que ens han dit que estan casats, correcte, són els que afirmen que gaudeixen de més bones relacions sexuals. Uh-huh. Això pot ser... però bueno, això pot ser obvi, perquè tu la teva parella la coneixes més, i potser hi ha més intimitat, i clar, fa més anys que ens coneixem, no? Clar, hi ha més intimitat, hi ha més seguretat, clar, et coneixes, no? Saps el que agrada i el que no agrada. I sí que crec que és molt important respecte a la pregunta que tu feies, el dir, i tenint en compte això que explicava la Sònia, no? És a dir, les persones casades ho manifestaven d'una manera, jo crec que també aquí es va posar sobre de la taula un fet molt important, i és el dir què es considera la sexualitat. Correcte. No? O sigui, la sexualitat és el coit, o la sexualitat també són les carícies, els són petons. Els petons, són les abraçades, és la masturbació, o és tot, no? Jo crec que aquesta va ser una part molt rica, no? Estem pensant, no?, en persones que van amb una franja de 65 fins a 90 anys, crec que era la persona més gran que havia contestat. Clar, aquests 25 anys de diferència, si ens traslladem fa 50 anys, ostres, tal com estàvem al nostre país, la formació que hi havia, el tabú que hi havia al voltant de la sexualitat, quina informació aquestes persones de 70 anys, fa 60, 50, quan en tenien 14, 15, 16, 17, van rebre. Bueno, quan es deia això, que si es feien un petó podien quedar embarassats, no? Quan es feien un petó, no?, els nens venien de París. De París, amb cigonya. Amb la cigonya. Llavors, tot aquest tema que s'ha estat ocultant durant molts anys, a veure, és cert que conforme un va madurant, i després també pels diversos camins que et porta la vida, acabes tenint unes parelles o acabes tenint unes altres, i acabes entenent que estimar amb una persona és alguna cosa més que tenir una activitat sexual, correcte, concreta. No? Jo crec que a mi m'ha agradat d'algun dels resultats de l'estudi veure aquest ampli ventall de dir, no, és que doncs, la masturbació és una cosa normal a qualsevol edat. Clar. És igual que en tinguis 65, 75 o 80. Mentre es vulgui, sigui voluntària, sigui volguda, no? Clar. I per un representi el transmetre-li a l'altra persona també, no? Aquesta estima, clar, i aquest amor, perquè això va canviant. També va canviant en funció de l'edat i l'estat de salut. Aquest, clar, també és un element molt important, no? Sí, perquè clar, de què depèn? Depèn de la salut, de l'autoestima, psicològicament afecten molts temes, no?, sobre la taula. Nosaltres quan fem uns tallers de sexualitat, sí, que el tractem des de l'àmbit sociològic, no des de l'àmbit mèdic ni... Sí, sociològic. Sociològic, el tractem des d'aquest tema perquè ens agrada tractar això, el trencament dels tabús, per una banda, i el concepte de sexualitat, que aquest estudi també ho reflexa. El concepte, quan nosaltres preguntàvem, no?, per vostè la sexualitat és, i com deia el Josep, el coit, la masturbació en individual, masturbació en parella, el petó, les abraçades, sexe oral, bueno, tota una sèrie de respostes, aquí estàs veient en quin tipus de sexualitat estem. Sí. El concepte de sexualitat que nosaltres vivim és el concepte de la sexualitat jove, la vigorositat, l'efervescència, el coit. És aquest el concepte. Aquest concepte, si tu el vols mantenir al llarg de la teva vida i no saps adaptar-lo a com adapta, com va canviant i com va envellint el teu cos, és quan hi ha aquest desfase. És que quan veiem aquest desajustament de la persona que és més gran, que diu, no, jo ja no gaudeixo d'una bona sexualitat, jo ja no tinc relacions, el concepte és clau. Però això, Sònia, també passa en tots els aspectes de l'envelliment. Ui, tant. O sigui, no tan sols a la sexualitat, sinó a l'esport, a l'activitat, totes aquestes coses, t'has d'anar coneixent a tu i has d'admetre aquest envelliment responsable i actiu, clar. Va dintre de tot aquest pack, no? Tot és un aprenentatge, que és prou complex. Crec que amb la tasca que fa Mémora, en aquest cas, no?, de fomentar l'envelliment actiu, o nosaltres des de la nostra entitat, precisament el que ajudem és a divulgar què vol dir envelliment actiu i què pot fer la pròpia persona gran per envellir activament. I nosaltres sempre donem el mateix missatge, que a partir dels 20 anys comencem a envellir. Clar. És a dir, que no es pensin que això és una cosa dels de partir de 60 o 65 o 70. Bueno, no ens ho pensem. Moltes vegades es pensa quan en jubili. No? No. Aquest és un aspecte important de l'envelliment actiu. És a dir, quan hem de començar a parlar d'envelliment actiu quan? I aquí? No podem començar a parlar d'envelliment actiu als 65 anys. No, hem de començar abans. Clar. Sí. La societat en general, els nets en particular, els fills, han de saber que aquella persona que està en un procés vital i que viurà molts anys, estem amb una esperança de vida a Catalunya de les més altes del món. Ens hem d'anar preparant tots per saber anar acceptant aquelles fases de la nostra vida, entenent que el fet de que probablement
haguem de deixar de fer alguna cosa no és una limitació dràstica a la nostra vida, i que quan més ens anem mentalitzant cap allà, molt millor. El propi tema de la jubilació. No? Uh-huh. Hi ha persones que la poden estar desitjant tota la vida i quan arriba cauen en un pou de tristesa perquè no s'havien preparat, pensaven que tinc unes ganes de ja no anar a treballar i a l'endemà ja no saben què fer. Ja no saben què fer. Clar, no? Clar, I, clar. I aquest és un tema que té a veure amb la jubilació, amb l'activitat física, amb la sexualitat, amb la cultura, amb el lleure. No? És a dir, ens hem d'anar avançant des de qualsevol edat a pensar, a dir, bé, a mi d'aquí uns anys, no sé quants, no? Deixaré d'estar actiu amb això clar. Que es diu el món laboral, però què és el que a mi m'agradaria fer? No? Rosa Regàs parla molt de les vocacions ocultes. Sí, no? Sí. És a dir, a mi què m'agradaria fer quan em retirin, o jo vulgui retirar-me voluntàriament clar. De la vida laboral activa, no? Clar. I això amb la sexualitat també té a veure. Clar, però el que és important també hi ha una data que té a veure amb el que estàs comentant tu, que llavors és o reciclar-te, o estar al dia, o aprendre una miqueta. Les dones, gairebé un 35%, han dit que sí que anirien a un curs de formació sobre sexualitat. Més o menys, concretament un 34/64, les dones assistirien a un curs per aprendre més sobre sexualitat. Què passa, que els homes ho saben tot, o tenen por a aprendre una mica més? No ho sé. Tenim un tema cultural. I de fet només hem de mirar també què passa amb les activitats que s'organitzen per gent gran. Quin percentatge d'homes i de dones participen? Les dones a casa ve tot arreu, no? Eh que sí? Sí, és a dir, tenim un tema cultural que encara arrosseguem, on les dones realment són més obertes sí? a participar en qualsevol tipus d'activitat, inclòs mm-hmm. un taller de sexualitat. El que passa amb aquests tallers és molt divertit. Principalment ens venen majoritàriament dones. Sí. I si ve algun home, bé, la majoria confessa perquè l'ha arrossegat la seva dona. Bé, però també és cert sí. que quan hi són després es desinhibeixen i parlen. Clar. I llavors al final el que aconsegueix, principalment el que fas és trencar tabús. Perquè nosaltres hi diem, dic nosaltres, no us ensenyarem res que no sapigueu. Clar. No ens ensenyarem res. Però ja tenen experiència, clar. Dic, però sí que us ajudarem a trencar tabús. I comencem per el concepte aquest que es deia, de sexualitat, per què ens han ensenyat, i un aspecte que l'hem passat per l'Eli, i tu l'has sí. comentat, que és molt important. Pensar que quan parlem de sexualitat, en aquest cas, perquè estem parlant d'això, no és només un aspecte físic, sinó que és un aspecte psíquic, el psicològic, sí. són molt importants, i els socials. I llavors, quan parlem i plantegem els tallers amb aquests tres aspectes, llavors és quan tothom diu, clar, clar. No, llavors ja ens obrim. Ja ho entén. Clar, l'important és estar al dia, estar actiu, participatiu, que la Fira Gran és el que deies, tu, una caminada que es veia 1.000 persones, van vindre unes 450 activitats, 35.000 persones, s'ha d'estar actiu. No? Però nosaltres hem anat al carrer a preguntar, aviam, quines activitats pot fer la gent gran per sentir-se activa, per sentir-se dintre de la societat. Anem a veure què diuen. Bueno, jo crec que una de les coses més importants és anar a passejar i sobretot disfrutar del temps lliure i de la seva gent i família. Fer gimnàstica de manteniment, fer ioga, caminar, fer excursions, és el que faig jo. Caminar 30 minuts diaris, uns 3-4 dies a la setmana, per això és que no... Sí, anar al gimnàs i fer certs exercicis de cardiovasculars i poc més. Potser caminar, potser fer algun tipus d'esport que no sigui gaire agressiu, no sé, moltíssimes. Llegir, piscina, anar a valls, que també van les persones grans, vull dir, moltíssimes. Caminar, per poder, bueno, també llegir, no, lectura, algunes coses així, no, per mantenir també la ment en forma. Sobretot aquesta zona que hi ha molt parc natural i això, no? Fer caminades i coses d'aquest estil, el parc de Vallparadís mateix. Caminar, sobretot, bàsicament. I si alguna se ve con ganas de hacer ejercicio, pues vale, pero más que nada caminar. Caminar a la muntanya. No sé, jo quedo sorprès. La gent gran ha de caminar, tot resoldrà caminant. Bueno, no sé, a mi m'ha sorprès tant caminar, no? Potser arribaran lluny. Sí, segur que arribaran lluny. Arribaran lluny, no? Tant caminar. Home, han hagut un parell de persones que pensaven, sí. no? Això de la frase de mens sana incorpore sano, també, sí, no? És a dir, haurem de desenvolupar la nostra activitat mental, nosaltres ens hem de trobar bé a nosaltres mateixos, no? És igual que caminem, que fem l'exercici a casa, però sobretot aquesta inquietud mental, no? És a dir, el nostre cap ha d'estar en funcionament, sigui perquè caminem, sigui, evidentment, té els seus beneficis caminar.
també ho deia, no?, alguna de les persones entrevistades, el fet de llegir. Tot l'àmbit cultural, tota aquesta inquietud, no? Quin bé pot fer, no?, pel nostre cervell estar amb una activitat mental continuada, volguda, no?, al llarg dels nostres anys, no?, per poder afrontar aquesta sexualitat de manera activa, no? Aquest envelliment de manera activa. Potser a vegades el parlar d'envelliment actiu es relaciona actiu amb activitat i per això diuen caminar. Clar. Si potser haguéssim parlat d'envelliment saludable... Igual haguéssim dit menjar fruita, no? Potser. Per exemple. Igual aniria per aquí. Jo precisament anava a dir el contrari, et sap greu, Josep? Bueno, perquè heu preguntat que era envelliment saludable o era envelliment actiu? La pregunta crec que era saludable. Saludable. Sí, clar, podria anar per aquí. I a mi em cridava... Bueno, cridava. De fet, és... Quan parles de saludable, tothom pensa saludable, salut, fer exercici. Sí. No? I pensem en l'activitat física i els pocs, alguns, no? Que deia més activitat mental. Deia més com mantenir-se actiu. Nosaltres ens agrada, quan nosaltres, l'entitat que ens diem de foment d'envelliment actiu, és perquè ens agrada el concepte que fa servir l'OMS. D'envelliment actiu no l'agafa només com envelliment saludable. Perquè quan parlem de saludable ho associem al que ho associem. A salut, exercici físic. I en alguns casos mental, també, però no tants. I el concepte d'envelliment actiu de l'OMS parla de tres pilars. Un és l'educació al llarg de tota la vida, la formació al llarg de tota la vida. Evidentment, els aspectes físics, la cura, el manteniment, els hàbits saludables, i la participació. Participar activament a la teva comunitat, ja sigui amb una entitat, amb una associació de veïns, o no, de la vida activa, de la vida diària de la ciutat. És a dir, en el concepte més ampli. I ara, últimament, ja s'està inclús, es parla de l'envelliment actiu en el camp laboral. També, clar. Però, per exemple, en el tema de la sexualitat, suposo que mantenir-se actiu, deuen haver poques xerrades, que la gent, els centres cívics, associacions, hagin poques xerrades, suposo, per aquest tabú que comentaves abans. Vosaltres creieu que ja no és tan tabú? És més natural? És més normalitat? O encara ens falta camí per recórrer, Josep? Jo penso que segueix sent un tema tabú. Probablement una mica menys que fa uns anys. Nosaltres, que a Grup Mèmora ens dediquem al final de la vida, estem amb dos temes tabús ara mateix. La mort també és un tema tabú. La sexualitat també ho és. Jo crec que cada vegada menys. Moltes vegades ens hauríem de preguntar també si aquest tema tabú per les persones grans és pròpiament per aquestes persones grans o probablement per la família de la gent gran. Per l'entorn, no? Per la família més immediata. És a dir, què passa en una situació, hi ha alguna pel·lícula, que el pare o la mare s'enamora i porta la nòvia a casa i la filla o el fill el recriminen perquè li diuen, escolta, pare, on vas, que tens 70 anys, no? Llavors el tabú que és, per la mare o el pare o pel fill que pensava que com ja s'ha fet gran se li havia acabat tota activitat? Aquest tema del tabú no només té a veure amb la persona gran, sinó amb el seu entorn. Parlant d'això, també tu vas estar director, em sembla, 8 anys d'un centre geriàtric i tot això. Ostres, com es viu també la sexualitat en aquest punt? Perquè la sexualitat, cada parella, cada persona la pot viure a casa seva, però en una residència, ostres, no sé si és més complexa o és més tabú encara. Bueno, home, és més complexa. És més complexa. Pensem que també avui en dia, en l'àmbit de les residències geriàtriques, les persones que ingressen són persones que estan en un nivell de dependència més elevat, el seu grau de salut és diferent, i això ja és una pròpia limitació en si. Sí que vàrem observar, i va haver-hi algun cas, que allí en tot cas també teníem un altre element pel qual en moltes ocasions era tabú, i que això ens ha de fer reflexionar pel tema que deia la Sònia de l'educació. Abans he parlat de la pròpia persona gran, de la família i també dels professionals. És a dir, els professionals també han de saber que, malgrat una persona gran estigui ingressada en una residència, hi ha una sèrie de sentiments a la seva vida, hi ha una sèrie d'activitats que pot dur a terme, malgrat estigui ingressada en una residència i malgrat tingui un cert grau de dependència o tingui l'autonomia compromesa. I aquí en els professionals és on és molt important la formació. La sensibilització, per suposat, però la formació. Que això també té a veure amb el que comentava abans la Sònia, d'aquesta formació per tota la població en general. Ara farem una petita pausa, després tornarem a arrencar, tornarem a tirar amb el tema de la sexualitat, i ja com ho he deixat amb la formació, arrencarem després amb la formació. Avui estem parlant de la sexualitat en la gent gran, fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Terrassa respira, es mou, camina
i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Parlem de Fira Gran 2016, que va tindre lloc del 27 al 30 d'abril, i també d'un estudi, que es va fer d'investigació relacionat amb la sexualitat amb la gent gran. Avui el públic que ens acompanya és l'Associació de Veïns de les Carenes de Can Turo de Viladecavalls. La Dolors. Dolors, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies. Properes activitats que teniu pensades a l'associació? Bueno, a l'associació fem moltes coses, vull dir... Camineu molt, no? Perquè abans veiem el vídeo que estava caminant, oi? Sí, nosaltres hem començat ara a caminar. Heu vingut caminant? Heu fet tard, podeu... Heu vingut caminant de Viladecavalls aquí? No. No. Podeu, ho farem, però de moment no. Molt bé. Activitats que feu? Activitats que fem. Fem classes de cuina. Vam començar un grup de veneres que eren 8 i són 22. O sigui que ja es pot dir que és més can coral que... Sí, cabaneres, encara que ho fem. Hi ha uns senyors que es dediquen a jugar al billar, que també fan una activitat. Senyores no, Senyores, n'hi ha una que s'hi vol apuntar, però no té temps. No. Sí, no que t'hi volen, sí. Ai. Ara ens ho explicarà, La senyora, espera, ara que ens... La senyora Pepi, que és la secretària, jo li demano socorro a veure si ella ve. I em diu, noia, aquests homes... Ara li passarem, el micro, que no la senten. Acabi, Dolors, després aquí, acabi. Bueno, sí. Llavors hem començat fa 15 dies, sí. la marxa, la caminada nòrdica. Sí. I bueno, d'activitats allà en fem moltes. No perquè pareu. Fem, no parem. Ara estem preparant la festa major, hi ha moltes activitats. Quan serà la festa major? Aquest any serà 10, 11 i 12 de juny. Correcte. Molt bé. O sigui que estem en plena preparació. L'envelliment actiu el teniu molt clar, oi? Nosaltres el tenim, procurem fer tot el que podem i més, vull dir que el tenim bastant clar. Passa el micro per aquesta senyora que ens ampliarà la informació. Aviam, vostè, agafi el micro. Vostè vol jugar a billar i no pot jugar? Bueno, a veure, jo vaig demanar ajuda a la Pepi, la secretària, i ella, com que domina tots, o sigui, jo conec a pocs associats, diguem, no, tampoc fa pocs anys que sóc a Viladecavalls. Sí. Però resulta que va fer, suposo, Pepi, un altre toc, una consulta, i no ens va anar prou bé. Doncs d'aquí haurem de fer una reclamació que pugui jugar a billar. Escolta, que pugui tocar les boles una miqueta, aviam. Sí. Sí, sí. No? Jo a casa tinc una taula, no d'aquelles tan grans, però d'això m'encanta. A més, també fas exercici, perquè, és clar, has d'anar donant voltes per allà. És un exercici que no et cansa, que quan fa rato que no toques bola ho deixes i te'n vas. I te'n vas, dius, no? Apleguem. Pleguem, el més plegar. Però és clar, necessites ajuda. Clar. Bueno, no sempre la vida es fa carambola, no? Tinc un llibre fet de l'amic Parera, sí. Però allò és complicadíssim, si no hi ha home, un professor... Home, és que l'amic Parera era un gran professional. Allò era una joia. Molt bé. Allò era fora de sèrie. Era fora de sèrie. Parlant de fora de sèries d'informació i sexualitat, quan éreu jovenets, més que ara, vull dir, us van explicar alguna cosa? És veritat que amb un petó es podien quedar embarassats i que els nens venien de París? Sí. Això ho sentíeu? Ja, passa per aquí darrere, el micro. Quants fills té vostè? Quants fills té? Tres. I van vindre els tres de París? No. Ah, no? No. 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 I els fills van sortir per petó? Tampoc. Tampoc, no? I doncs per què no els hi deien la veritat? Ah, jo sí que les deia. No, però... nosaltres? Sí. Ah, vet a saber. Vet a saber. Vet a saber. No tinc ni idea. Era potser un tema cultural, no? Més bé era un tema tabú. Tabú, era tabú. Sí, sí, sí. Algú dels que esteu aquí, alguna vegada els vostres pares o avis us havien explicat alguna cosa referent al sexe? No. No, oi? No, no.
Sí, Josep, perquè... sembla que sí, sembla que no. No, més aviat al revés. Passi el micro. Vigileu, no, cuidado. Què vols dir, que tu els donaves lliçons als teus pares o com? No, que et deien vigila, que al col·legi s'han donat casos d'homosexuals, bueno, t'ho deien així, deien que hi ha molt marica suelto per ahí. Sí, dir, i això què podia passar? I no sé què, tu no sabies ni d'on venia ni d'on anava, no? Vull dir, jo no em vaig trobar mai amb cap marica, vull dir, però l'alerta sí. Sí. Bueno, coses que s'explicaven, no? Coses que s'explicaven, però informació correcta, zero, no? Zero. Els que esteu aquí, qui s'apuntaria un curs de sexualitat, com deia la Sònia? Qui s'apuntaria? Almenys per anar a veure, no per practicar, eh? Per anar a veure i per anar a formar-se una mica, eh? Llàstima. Aquí. Bueno, diuen llàstima. Algú s'apuntaria? Almenys per anar a escoltar, sí? No, sí? Jo no, perquè... Pere, posa el micro cap aquí. Ja acabem. No, perquè hauria de jugar a billar. No. Això seria una altra activitat. Sí. Jo sóc infermera, perquè, en fi, vaig treballar bastants anys en un casal d'avis a Sabadell, i en allà em vaig trobar en un cas que també es feien moltes conferències, vull dir, tots aquests casals, bueno, és com ara el d'aquí, que es feien moltes activitats, on de tant en tant es feien xerrades i tal. Una d'elles, doncs, em van demanar també que fes una xerrada, que m'havia fet bastantes. Sí. Hi havia un senyor, en els casals i a tot arreu, sempre hi ha el Jaimito, diguem-ho així, i aquell ja el va esperar, i em va dir, escolti'm, senyora infermera, a veure, vostè de tot això que ens ha dit, molt bé i tal, que no, a veure, no era un tema tan, tan específic com el vostre. Però què li va preguntar? Què li va dir? I llavors em va dir, però m'ha de dir una cosa de seguida, fins quan dura la sexualitat? Ostres, quedes una mica clavat, eh? Aquesta pregunta... Perquè jo sort que havia fet feia poc un curset de geriatria, tinc geriatria mèdica i social, i li vaig dir, doncs no es preocupi, senyor tal, que això no s'acaba mai. I el tio va quedar la mar de convençut. No, què dius al micro, què dius? Ai, perdó. Algun dia li va respondre amb el Jaimito. Què li podríem dir amb el Jaimito, aquest senyor que va preguntar? Fins quan dura la sexualitat? Mira, nosaltres preguntàvem, hi ha una pregunta de l'estudi, que preguntàvem, creu que la sexualitat a la vellesa deixa d'existir? Sí. La resposta va ser que amb un 65% van respondre que no deixa d'existir. Això per qui ha estat un titular? Per les persones grans o pels que no són tan grans? Clar. És el que deia el Josep una mica, per l'entorn familiar, no? Exacte. Clar. Quan vam presentar els resultats de l'enquesta, semblava que sorprenia més aquesta dada als que no són tan grans. Perquè vam dir, deixa? Hi ha activitat sexual, però amb un percentatge tan elevat? I amb quina freqüent? Vull dir, generava una sèrie de preguntes que semblava dir, bueno, qui està tenint els tabús aquí? Clar. Falta molta pedagogia, Josep. Qui està tenint els tabús i què s'entén sobre sexualitat? Tornaríem al que hem parlat abans. Clar. O sigui, si pensem que la sexualitat és només el coi, pot sobtar, no? Sí. Si la pregunta que li feia el Jaimito aquest, no?, a la senyora infermera, que per cert doncs, som col·legues de professió, vostè i jo, doncs, bueno, doncs hi ha persones que potser amb 30 o 40 anys consideren que ja no tenen sexualitat. No? Tot depèn del que considerem sexualitat. Vull dir, si sexualitat és fer petons i estimar la meva parella com jo consideri que ho he de fer i manifestar, jo crec que no hi ha edat. No hi ha edat. Igual que no hi ha edat per caminar, que ho dèiem abans, no hi ha edat per aprendre, no hi ha edat per estimar. Clar. Quanta gent jove són molt grans d'esperit, no? Correcte. El gent gran que és gent gran per la data de naixement. Marca una data des que neixes fins que hi ets. Vull dir que aquests són temes que tenen a veure molt amb això. No? Però sí que és cert el que diu la Sònia, aquest 65% sorprenia més a persones no grans, però probablement perquè pensaven, no? Un estudi de sexualitat, el ve al cap, el coit. El coit. Clar, quan hi ha tantes coses, no? Tantes coses, sobretot que tingui a veure amb l'estima, amb el carinyo, totes aquestes coses que poden ser doncs, aquests patrons. Per això ens sortia, que les persones que estan casades és les que et diuen que en gaudeixen més, segurament perquè tenen una concepció més àmplia. Correcte. Les abraçades, els petons, això també és sexualitat. També ho és. Totes aquestes conclusions, tota aquesta informació, totes aquestes dades, té a veure en el món heterosexual, però no el món homosexual. Com dèiem aquell senyor, potser crear una mica de por en el món de la homosexualitat. Hi ha bastanta desconeixença en el món gran, de la gent gran, de l'homosexualitat, el sexe, no?
proper estudi. Sí, bueno, de fet aquest estudi no podem dir que vagi, que hagi estat adreçat només a les persones heterosexuals. No, és obert a tothom. Perquè no es va preguntar. Clar. No es va preguntar. Això sí que ens ha fet veure que, i com tu deies, hi ha una segona part aquesta de l'estudi, que és, per un costat, estendre-ho a la totalitat de Catalunya, perquè sigui una mostra representativa. Ara només era la ciutat de Barcelona. Ara només era la província de la demarcació de Barcelona. I incloure el tema de la heterosexualitat, l'homosexualitat, perquè també amb el col·lectiu de persones grans hi ha doncs, tot un col·lectiu de persones lesbianes, gais, transsexuals, etc., amb les que també és molt important conèixer la seva opinió sobre la sexualitat i les seves vivències. Sí que vam fer una pregunta, que nosaltres no preguntàvem directament quina condició sexual, però sí que preguntàvem si consideraven que... Diu, creu que les persones grans homosexuals tenen més relacions que no pas les heterosexuals? Això sí que ho preguntàvem. Però no ho sabien. El 60% diu que no ho sap. No ho sabem. Tenim ni idea. No ho sabem ni idea. Per això hem de fer un altre estudi per saber de tenir una mica més... Si la sexualitat és un tabú, el tema de l'homosexualitat i en persones grans encara ho és molt. Encara ho és més. El que no és un tabú és el tema dels trastorns mentals. Vau fer un centenar de professionals per debatre sobre el tema de la promoció de la salut mental, perquè unes 132.000 persones a Catalunya, d'uns 65, a partir de 65 anys, poden tindre algun trastorn. Com van anar aquestes jornades, com van anar aquestes xerrades sobre el tema del trastorn mental? Bé, es van celebrar en el marc de Fira Gran, van adreçada a professionals, i on diversos professionals de diversos àmbits explicaven les seves experiències al voltant de la salut mental. Sí. No? Aquí jo no sé si és que hi ha un tabú, però és un gran estigma també la salut mental. Un altre. Perquè què vol dir salut mental? Estem una mica amb el tema de la sexualitat. No? Sí, què es considera salut mental? En persones grans, a més, tens l'afegit, hi ha determinats deterioraments que poden ser propis de l'edat que no té una patologia mental associada darrere. Sí que van servir perquè, doncs, com deies, més d'un centenar de professionals experts en salut mental poguessin reflexionar i poguessin posar sobre la taula alguna de les seves experiències, algunes molt interessants, al voltant de determinats deterioraments que sí que succeeixen. No? I també per veure els diversos programes que les diverses administracions en aquest moment estan posant a sobre de la taula. S'ha de visibilitzar els problemes de salut mental. Aquests problemes, per exemple, els més freqüents és ansietat i estat d'ànim, que potser hi ha gent que no ho relaciona amb un tema de salut mental. Quanta gent potser, si li preguntéssim el tema d'aquest estat d'ànim, el tema d'ansietat, molta gent igual diria, sí, jo tinc ansietat, tinc aquest estat d'ànim, potser per problemes, pobresa energètica, per el tema de la salut, el tema de les pensions, que molta gent potser s'agafaria per aquí. Per tant, jo penso que ens hem de cuidar, no? Com ens podríem cuidar per tenir més bona salut mental, i no tan sols salut mental, sinó també salut física? Com ho podríem cuidar, això? Nosaltres el que precisament fomentem és aquest envelliment, que aquí tenim avui un clar exemple, amb aquestes persones que ens acompanyen, és treballar tots els aspectes més amplis, no només tenir una bona salut, cuidar-se amb l'alimentació, el sortir a caminar, que és fantàstic, sinó propiciar que hi hagi relacions, no estem parlant de relacions íntimes en aquest cas, sortir i participar de les activitats del teu barri o del teu municipi, si vols participar en associacions, és a dir, no obligar a ningú, però sí de dir, basar-ho... A nivell voluntari, però t'has de moure amb entitats, associacions, veïnals... Ara s'estan fent estudis, perquè fins ara no hi eres, s'està promocionant l'envelliment actiu, però falta una dada, que aquesta jo crec que quan la tinguem, és la que serà el desllorigador de tot, perquè s'està dient ara, si invertim diners en promocionar l'envelliment actiu, escurçarem diners de tot el que és, no? Atenció directa, sanitària, etc. Però encara no hi és la xifra. L'estudi encara no s'ha fet ni a nivell europeu, però sí que la tendència és cap aquí. Per tant, tot el que tingui a veure amb practicar l'esport, amb cuidar-se, en exercir la ment, estudiar, llegir, coses que ja estem fent. I el que deia el Josep, no cal fer-ho quan tenim 70 o 80. Anem pensant-hi, Com també diem a l'envelliment actiu i a l'envelliment saludable. A vegades diem aquestes paraules, envelliment actiu, envelliment saludable. Com podríem definir aquest envelliment saludable? Bé, abans la Sònia parlava de la definició que fa l'OMS. Sí. Agafem la definició de salut, per exemple, que fa l'OMS, que és el complet estat de benestar físic, psíquic i social, entrarien tots els temes relacionals, i no només l'absència de malaltia.
Això ja ens enfocaria cap a què volem dir envellir de manera saludable. No? Amb el Congrés de Metges i Biòlegs de fa molts anys es va adoptar una altra definició de la salut, que és el viure d'una manera autònoma, solidària i joiosa. Que ja, aquí ja no tenen que veure amb condicionaments físics en absolut. No? O sigui, jo crec que el viure de manera saludable es pot fer a qualsevol edat. Quan abans ens conscienciem de que la vida és un camí molt llarg, és un camí per viure i disfrutar malgrat les limitacions que puguem anar tenint al llarg de la nostra trajectòria vital, jo crec que arribarem d'una manera més òptima a afrontar una etapa interessantíssima de la vida de les persones, que és la de l'envelliment. No? També ha canviat molt. Avui en dia l'esperança de vida, dèiem abans, és de 82 anys. A l'inici de l'any 1900 a Catalunya, l'esperança de vida en 37 anys. Bueno, sí, llavors, sí. Què vol dir? Que jo crec que tots els que estem avui aquí, a l'any 1900 ja no hi seríem. Com ha evolucionat això? Estem preparats? No? Hi ha molts temes. Hauríem de necessitar un altre programa en el sentit de parlar i de... Escolta, què interessa? Guanyar vida als anys? Que els màxims anys siguin viscuts de manera saludable, de manera solidària, de manera joiosa, no? De manera activa. Clar. És que és important, no tan sols, com dèiem tota l'estona, a nivell de la pròpia gent gran, sinó de la societat en si, perquè si les persones es cuiden amb aquest envelliment saludable, en aquest envelliment actiu, doncs el tema de pressupostos de sanitat no caldran tants diners, perquè la gent es cuidarà, farà més activitat a nivell psíquic i psíquic també. Vosaltres a Fira Gran també veu fer diferents tallers a nivell de saludables, aquest envelliment saludables. En què consistien concretament, Josep, aquests tallers que Fira Gran... És que veu fer tantes coses que necessitaríem diversos programes per parlar del tema de la Fira Gran. Sí, però concretament sí. Aquest, en què es basaven aquests tallers? Bé, tu ho deies, en van fer molts, i diversos, moltes entitats. En el cas de Grup Mèmora, tot i ser una empresa de serveis funeraris, hi van fer tallers que tenen que veure amb la gestió de les emocions, per exemple, i no necessàriament la gestió de les emocions per la pèrdua d'una persona estimada, que també... sinó com ens emocionem, com transmetem. No? Tu deies, no? Perdem un pis, perdem la llar, se'ns va un fill, se'ns va un net fora. Com gestionem aquesta emoció? No? Abans dèiem, no? Fa 50-60 anys, com vivíem, no? com se'ls ocultava, sobretot amb els homes. No? Amb els anys era, escolta, no pots plorar, no siguis nena si plores. No? Aquestes expressions, que algunes encara perduren, no? Fan que tinguem que gestionar les emocions d'una manera diferent. Aquest va ser un dels temes. Vam estar tractant els temes de sexualitat, d'activitat física saludable. A Mèmora també ens interessa molt tot el que té a veure amb les decisions de les voluntats anticipades. És a dir, què vull que facin amb el meu cos? Com puc jo decidir ara mateix com vull ser acomiadat quan falti? Aquest és un altre tabú, també, la mort. És un grandíssim tabú, no? Però això, de totes maneres, també, Josep, el que estàs dient, dona una tranquil·litat a la pròpia persona que pugui decidir ell mateix el que vol i a la pròpia família, no? Home, dona una tranquil·litat a la persona, a la família, no s'ha de preocupar absolutament de res després, i sobretot hi ha un aspecte molt important. Nosaltres tenim un producte que es diu Electium, que és això, és a dir, deixi vostè ara contractat el seu servei funerari, però sobretot, el més important, deixi vostè triat el seu servei funerari. Què desitja? És a dir, què desitja? No? Moltes vegades nosaltres ho veiem. No? Fills que no saben si el pare o la mare volia ser incinerat o no. El llegat. És molt important el record. És a dir, jo com vull ser recordat pels meus éssers estimats? I nosaltres tenim persones grans que han contractat aquest servei, que decideixen el text del recordatori, el tipus de flor que hi hagi, aquella música que era tan important per mi, vull que soni el dia del meu acomiadament. No? Perquè a part es fa en un moment reflexiu, no es fa en un moment de dolor. Les famílies, quan estan davant de la contractació d'un servei funerari, és un moment de dolor. Sí. Probablement no causa en aquell moment que hi havia una cançó que el teu pare o la teva mare era molt significatiu a la seva vida, perquè són moments emocionalment molt forts. No? Doncs això també ho tractem amb aquest tipus de tallers. I tot el tema relacionat amb la protecció legal de les persones grans, que tothom sàpiga identificar legalment què és el que puc firmar, què passa quan em truquen a la porta a mig matí i em diuen que són el de... No vull citar cap companyia, ni cap subministrament, i ha de firmar un paper perquè el renovin un comptador o un altre. Tot el tema dels maltractaments, també. Aprenguem a identificar-los. Fa poc va sortir una dada que deies això, que més d'un 90% de gent gran no denuncia maltractaments. I, clar, no anem bé. És una realitat molt, molt cruel que entre tots hem de mirar, d'evitar i que poder solucionar. És la gestió de les emocions, Josep, és important aquestes emocions, puguem gestionar-les entre família, puguem parlar com altres programes, tenien uns programes molt interessants que vau parlar, el pacient expert,
Què és el pacient expert? Perquè a mi em va sorprendre. Sí. I clar, és important també per aquest envelliment actiu i saludable. Absolutament. Sí. Aquest és un projecte pioner a Catalunya, que és el dir, per als pacients, no? Estem en un escenari, tornem a dir, de 82 anys d'esperança de vida. S'han cronificat moltes malalties. Abans hi havia malalties que les persones podien morir amb 50 o 60 anys. Ara s'han cronificat. Pots estar convisquent amb aquella malaltia crònica 20, 30, 40 anys. I hi ha una sèrie de pacients que, precisament per la quantitat d'anys que estan amb aquella malaltia crònica, s'han convertit en experts en la seva malaltia. Clar. I el que fan és l'acompanyament amb una persona que, ha començat amb aquella malaltia. No? Casos pràctics, el tema d'un pacient diabètic, per exemple, que pot estar assessorant i explicant amb una persona que comença amb una diabetis, i parlo ara d'un tema molt mèdic, però és a dir, quan algú et parla que està patint el mateix que tu, que està visquent el mateix que tu, te l'escoltes diferent a si és un professional o si és la teva pròpia família. No? Clar. Llavors aquest és el programa del pacient expert. No? L'altre programa, el programa Radar, és un programa de Barcelona, un programa que ja porta un temps funcionant. Aquí en tenim més o menys un programa semblant, que és el Sempre Acompanyats, que es fa en un barri de Terrassa, juntament amb Obra Social La Caixa, a l'Ajuntament de Terrassa i Creu Roja. Explica'ns una miqueta breument, perquè també en vau parlar a Fira Gran 2016. Sí, bé, el que es tracta precisament és d'implicar tota la societat en tenir cura de la gent gran. No? És a dir, persones grans que estan soles, persones grans que... I això també té a veure amb el concepte que abans introduïa la Sònia de les ciutats amigables de la gent gran, els comerços amigables. És a dir, si hi ha una persona gran que habitualment surt a passejar més o menys a les mateixes hores i va comprar la botiga i fa 3 o 4 dies que no veiem aquella persona, s'activa aquest radar de dir, escolta, que raro que aquesta persona que sempre ve aquí faci 2 o 3 dies que no ve. No? Algú està passant. I que puguem activar el que algú hi hagi una preocupació. Aquesta xarxa solidària, jo crec que ara és una de les grans riqueses també del nostre país, no? Aquesta solidaritat que tenim i sobretot cap a la gent gran. Terrassa precisament està adherida a ser ciutat amigable amb la gent gran, que és un programa també de l'OMS, que nosaltres també com a entitat assessorem i confem l'acompanyament als ajuntaments que es volen adherir. I és posar en pràctica la teoria de l'envelliment actiu en una ciutat. I un altre envelliment actiu també és molt important, és el sortir, el anar a l'oci, a la cultura. Nosaltres cada setmana recomanem algun espectacle. Aviam cap on anem aquesta setmana. Aquesta setmana, el Ballet Nacional de Marsella, el dissabte 14 de maig, a les 8 de la tarda, al Centre Cultural de Terrassa. Impressionant, aquí anem veient unes imatges. Són 21 ballarins a dalt de l'escenari, un grup en el qual la potència de cada cos d'ell s'ajunten entre tots i fan un espectacle molt visual, molt atractiu, i el tindrem a Terrassa aquí el dissabte 14 de maig a les 8 de la tarda. Doncs aquesta proposta del Centre Cultural la tindreu la propera setmana, interessant i atractiva. Ja estem gairebé a punt d'acabar el programa, hem parlat de sexualitat, la sexualitat a la gent gran. Si algú té algun dubte, com sempre diem, que s'adrecin als professionals, no? I tant. Qualsevol professional de l'àmbit de la salut, de les ciències socials, metges, infermeres, treballadores socials, psicòlegs, qualsevol persona que en un moment determinat ens pugui orientar i que ens pugui ajudar. I sense tabús. I sense tabús. Seria sense... Clar, no, sense... I tant. Trenquem les barreres dels tabús, no? Perquè és important trencar aquestes barreres, perquè si trenquem aquestes barreres viurem més feliços, amb més tranquil·litat, envelliment actiu i saludable. La setmana que ve tindrem un tema molt interessant, que és per trencar tabús i per trencar barreres, també. És els arranjaments. Els arranjaments als habitatges de gent gran. Què vol dir? Doncs millorar aquesta qualitat de vida, tant a la cuina, per exemple, un plat de dutxa. Aquestes coses que poden semblar que són innecessàries, són molt necessàries per al dia a dia, per tenir aquesta qualitat de vida. La setmana que ve ens veiem, com sempre, us esperem aquí a la Nit dels Savis. Gràcies. Millorar la qualitat de vida de la gent gran millora la salut de la societat.